Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rondo de Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado, aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafora. Jocs de taula. És el tema que posem avui damunt de la taula, mai millor dit, en este test de magazine. Eh, moltes eh, curiositats tenim. Eh, quines són les característiques de jocs de taula moderns, com s'inicia la creació d'un joc de taula, quines són les temàtiques, el procés de creació d'aquests jocs de taula. Ja anem a conèixer totes aquestes qüestions de la mà De la convidada Wii al izquierdo. Magazine de Telesafón. De Hola, Mol, Buena Vesprada. Beatriz Griffold es la convidada que ya veo en que me acompaña para hablar del Fantastic Mon de Jocs de Taula. Porque, vea, buenas Vesprada. Buenas Vesprada, ¿qué tal? Pues es creadora de Jocs de Taula. Creadora de Jocs de Taula, sí, eh, sí. Tenés, bueno, tú ves del mundo de la, de la docencia, ¿no? Sí, soy maestra de educación especial y musicoterapeuta y estica ahí en, en el tema de Shows ahora. Ver... eh, com podem utilitzar-los per a l'aprenentatge basat en xocs. Sí. sí. Ara, per això, és que també els de taula eh, també hi ha moments que és simplement divertir-se, no? Sí. que això també no, no lleva una cosa a l'altra. Clar, no lleva una cosa, una cosa no lleva a l'altra. El que passa és que eh, se, se pot enfocar també a l'aprenentatge i utilitzar els xocs que us utilitzen per a passar un rato, eh, una estona després d'un de diumenge sí. de dinar, no? Pues, eh, poder divertir-nos, però, bueno, pues també poder utilitzar-los a l'aula. Eh, mm. com acabes tu veia en este món de Jordi de Taula? Pues en realitat fa molt de temps que jo treballava en l'Associació de Mestres quan va venir de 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 la universitat i treballaven eh vàrem fer la primera ludoteca a Gandia en en la part de en la del Denia i Xàvia. El ajuntament d'allà va a apostar per, per un projecte per a per a ludoteques i al principi no hi havia que, que, així, que així xocs, no? fa 20 anys este món no existia com existeix ara. No? I un poc el, el, la iniciativa estava ja ahir, no? En, en, aquell moment, no? en aquell projecte. I, i, i supose que ara en parlarem, perquè supose que eh, a través d'associacions, entitats, eh, col·lectius, aneu, eh, tot és un convoi no? amb activitats que ara farem referència perquè tal vegada Gandia podria ser escenari este mateix estiu, eh, tot està en mà per a, per a decidir, està damunt de la taula. Eh, jo no sé si podríem parlar de característiques de jocs de taula moderns o característiques bàsiques eh, que són comunes. Lo, lo, tot el món coneix el Monopoli, el, el, la Oca, no? Eh, són xocs en, en els que tires un dau i, te, i, i, el xoc te dirigís eh, pràcticament tot, no? el que tens que fer. Quina és la, la, la curiositat i, i, i el boom dels xocs de taula que, que fa que no siga la OCA ni el monopoli ni el parxís? No? Pues oh. és que nosaltres prenem les decisions. No? Nosaltres eh, tenim eh, un molló de, de possibilitats dins del xoc i ens sentim lliures. El jugador es sent lliure per prendre aquesta carta, tirar este, este recurs, agafar-lo, eh, canviar-ho, eh, fer un poc eh, marxa en el xoc, que no estiguem limitats no? a lo que ens diu un, un dau. No? T'ha eixit el 5 i vas a la casella 5 i ahir el passa algo. No? Ja, que... N'hi has molt més. Sí, sí, sí. I eh, és molt interessant perquè eh, tu te fas càrrec de les teues decisions no? I, de, i de les conseqüències que t'és en el xoc al, al fer una, o, bueno, pues un, un, pas o un altre, un moviment, un altre. No? Aleshores, per això també té tota aquesta fantàstica possibilitat per a, per a l'aula. No? I, I, com s'inicia el, el procés de, de creació d'un joc de taula? Doncs pues en principi sempre és una idea, és com a, a tot, no? Com tot, no? Sempre hi ha una idea, com quan fem una cançó hi ha una idea, que és la que tratem de desenvolupar després. Eh, moltes vegades eh, cada creador fa un poc el, té el seu llibret, no? Però moltes vegades és una mecànica la que ens agradaria introduir en el xoc. Altres vegades és una temàtica la que, ai, Pues, eh, com passa en, en, en els meus xocs. No? Ah, doncs pues jo vull desenvolupar aquesta temàtica en diferents nivells, no? en diferents mecàniques de xoc. Tal. A vegades és un component, a vegades és, ah, oh, mira, això, eh, m'agradaria fer un xoc d'això, ¿no? De un componente eh, concreto. ¿no? Pero a nosotros eh, todos los tendes de tendes del de euro son una locura. Sí. Porque están plenos de componentes y digo, oh, madre, uno puedo entrar ahí porque. Que le puedo eso, eso ya lo Exacto, pueden hacer un shock de, de cada componente que ni a le atenda. ¿no? Eh, eh, y entonces, bueno, pues en, en cada momento y cada creador te. eh, la seva forma de composar i de crear un xoc, no? però eh, n'hi ha moltes possibilitats. Ahà. Sí. Eh, o sigui, estem parlant de, de, des, de jocs de taula, eh, evidentment, eh, per a divertir-se, per a esos moments d'oci, en amics, familiars, al voltant d'una taula, eh, però eh, és a vessant educativa. És important, i això ho teniu en compte, jo no sé si, per exemple, així damunt de, de la taula tenim, veurem, hi ha dos exemples no, de jocs eh, teus, Misaquito de Huesos, eh, que està aquesta vessant educativa, eh, que, que és fonamental, és bàsica, i la que tu eh, t'agrada aprofitar i explotar al màxim. Sí, en, en este cas vaig pensar en, en utilitzar l'esquelet humà, Ah. com a, com a objectiu del xoc eh, l'aprenentatge que hem que fer a nivell contingut en, en l'aula és l'esquelet humà i per l'altra banda eh, el, ta, el tauler són quatre, quatre de eh, tipus puzzle com tenim ahí baix bueno, es que són les este que tenim ahí el tauler ah. sí. eh, també vaig pensar en, en, en la l'avesant eh, més infantil de 4 anys i, i fer per reversible el tauler i que per una banda estiguera el personatge amb les parts del cos i per l'altra banda estiguera l'esquelet humà. De manera que ens, el xoc ens servirà per a eh, infantil i l'esquelet humà per a primària. Ahà. perquè tenim també molt en compte en, en quins cursos tenen que fer totes aquestes aprenentatges, no? Uh -huh. aprenentatges. Aleshores, eh, pues, eh, vàrem, vaig muntar el xoc, però, precisament, com me preguntaves abans, este xoc va anar a ser d'una cançó. d'una cançó. Mol, molts xiquets i pares i mares s'acostaven a l'altre xoc que tinc, Drey que és per a més majors, y en las presentaciones y en los eventos y en los fires en la nave lloraban porque no podían jugar porque no era para la seguridad y entonces eh, vais a decir ahí tenía que hacer algo en los chiquets, no en la mateixa me eh, temática pero hacerlo algo al eso lo primero que me va a venir va a ser la canción eh, por lo que comentaba ¿no? De con comienza, con su Y después del aganzo, que va nominando el Spars del Cos y, l, y algunos osos del Esqueleto pues vas a comenzar a hacer el show, ¿no? Entonces... Así, pero eh, no sé, un poco de, de práctica en qué, en qué consistís, que qué tenías que montar, así nian... Sí. No pues sé... Ah <laughs> así tenían eh, eh, cuatro personajes en el choc Eh, per a mi és molt important sempre la interculturalitat, aleshores n'hi ha un personatge àrab, europeu, eh, indígena i asiàtic. Eh? Dos xiquets, un xiquet, una xiqueta i un pare i una mare. I eh, fiquem en, la, en el saquet fiquem les losetes, les losetes que són que pertanyen a cada, a cada part del, del cos. I per l'altra banda està l'esquelet. Ah. Però dels jugadors que juguen en aquest moment en taula eh? només clavem les que juguem a taula. Així si tenim preparat per a dos. Va. Aleshores, traguem dos losetes i mirem si és del nostre personatge. Eh, això es fa ocultament, l'altre jugador no ho veu. Si tinc una del meu personatge, imagineu-se que sóc aquesta, la xiqueta asiàtica, doncs pues és del meu personatge, la ficaré on, um, digue, Eh, el, el, com estic el... Ha, ha, ho, ve, veiem al revés, al revés. I, I, com he ficat en el meu esquelet i m'he fet una loseta del meu personatge tinc possibilitats de ficar-li la que no és meua al personatge corresponent però li fique un, una bufaeta que diguem, soplito, un soplito de vida diuen els xiquets no? i això vol dir que aquesta loseta l'he ficat jo i que jo hi tinc un punt este, este jugador nos portarà ningún punt. I per les losetes que tinc eh, ficades en el meu esquelet, eh, jo me porte dos punts. Ah, eh, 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 per accedir a aquests jocs, jo no sé, eh, estan disponibles... Sí, clar, estan disponibles així en Gandia, ah. en les tendes de Gandia de xocs i, i bueno, pues en, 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 tendes online i en altres llocs de tota Espanya, clar, clar, ah. sí, sí, sí. Eh, deies que aquesta estava pensada, este joc pensat per, a, per, als, per als més menuts de, de sí, casa. Sí, més menuts. Eh, el que fem eh, a l'acabar de jugar eh, és que si hi ha un empat el ah. que fem és eh, normalment en els xocs es torna a, jugar una altra vegada. Nosaltres, jo ahir vaig pensar, per què no fer una, un, un modo nou de xoc? Eh, que canviarà un poc les regles i tal. Aleshores, eh, juguem en el modo canta tu esqueleto. I a l'esquelet, aleshores, és quan fiquem la cançó, perquè el xoc té una cançó, no? I eh, tenim que ficar les losetes que hem, tenim en el nostre esquelet les tenim que ficar molt ràpidament eh, per la part del personatge. Tots els taulers tenen per l'altra part el personatge. Aleshores, era una manera de desempatar eh, en una partida que estiguera empatada eh, i que fora cantant, utilitzant la cançó i un poquet un, més un xoc d'habilitat, no? de rapidesa. Eh. Estem així ja, la idea està clara, però clar, això comporta... Eh un pressupost, fabricació, eh, n ha han varios eh varios camí. Sí, en eixe camí un és el de creació, que normalment nosaltres ens tirem com un any creant un choc, eh. Eh, perquè tenim que fer testejos del choc. Eh, no no pensem la idea i i en seguida anem a produir el choc. ha que fer moltes partides, aleshores per això tinc eh la, la llibreta tenim llibretes de cada xoc en el que nosaltres pues, anem anotant i totes les partides, cada partida que fem. La, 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 llibreta, vaig a, llibre, eh, a deixar tres dos lliures, sí. la típica llibreta de, de, de notes preses a a Balsa, per exemple, això és en Xirivella, un event en Xirivella, i, i, i pues, així, eh, quan acaba la partida, escrius el que t'ha paregut que funciona, el que no, el que tens que, que canviar, no? aleshores, en, en, en la, data i tot, no? de on ha sigut eh, això, aquestes notes, a, on has après aquestes notes, no? i bueno, està, està molt xulo. Però n'hi ha un, un, any de creació, més o menys, d'un xoc, de testeig, de pegar-li voltes i tal. I després, Pràcticament, un altre any de producció, clar, de, de contractar també pues, a una il·lustradora. Intervenen molts, molts, molts creatius en, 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 el, en el tema del xoc. La il·lustradora, el disseny gràfic, que agafa les il·lustracions i pensem en un concepte per a, per a fer el xoc. eh, bueno, pues n'hi ha mo, molt. molt... Clar, per què és important veure la dinàmica en si, la dinàmica del joc, la però tánica, la tánica. imatge, Ui, la el tánica. nom... Com ara este mi de hueso, suposes que això és pegar-li voltes i voltes per a que la imatge també sigui atractiva. Exactament, i estem en el món de la imatge i és fonamental, és fonamental. I també, pues, doncs, després, els temps de fabricació, les fàbriques, així en espanyol és difícil fabricar eh, xocs de taula que tinguin la qualitat eh, que, que tenen els xocs no? i que preu qualitat estiga equilibrat. No? Eh, se poden fer prototips, tirar els curtetes de 100, 200, no? però fer 3.000 xocs eh, no és viable. No? Aleshores, tenim que anar a Europa i Europa, pues, clar, té els seus temps. Eh, poden tardar des... Ara mateix estan tardant de 5 a 6 mesos en, en, en poder treure els jocs. Ah, sí, pues, els jocs. Està parlant de mi sequito de huesos. Uh, ja l'has comentat, que així tenim Dry Bones. Dry Bones, Dry Bones. Sí. és un dels fills vostres. Sí, aquest va ser el primer. Este té una mecànica friki total, perquè està dirigit a adolescents i joves. I eh, eh, quan estem en l'àmbit educatiu, l'utilitzem eh, en la ESO i en batxiller. El que van fer, totes les proves de testeig, les van fer dins de l'aula en, en instituts eh, de, així de, de Gandia, en la Vall Digna, vam anar també al, a València en, en, en aules, eh, en deberes en, en, en chicos que, que tenían esa edad, ¿no? No, no me entre creador o público general, ¿no? De vallar eh, probaro en aquellos que son los, los que van a ayudar. Claro, es que van a ayudar, ¿no? Y bueno, pues eh, va a ser muy interesante y este es el que más me va a costar de fer porque va a ser el primer. Al eso yo conocía. eh, eh, només la part de creació, però no tota la part que hi havia darrere per a fer la producció i tal. Aleshores, ahir me vaig trobar en, en l'associació de creadors de taula d'Espanya, de, de, uh -huh. que així en València pues, tenim un, un grupet i, i bueno, pues, va ser molt xulo perquè ens ajudem entre tots a tirar sí. els projectes endavant. Ah, eh, no sé, comentem un poc, eh, Dry Bones, Traibons. Juego de cartas. Sí, és un xoc de cartes en el que eh, els jugadors són viatgers, també de quatre cultures diferents i que tenim així... Eh... Sí, manipula, sí, manipula, sí un poc... ma taula una miqueta i així tu manipules directament tenim així, que tu saps el que t'has entremans. Sí, sí, sí. Tenim així els quatre, les quatre jugadors indígena, àrab, asiàtic i europeu. I aleshores, al llarg de tota la partida, aquestes est són les cartes d'elements, tenim que anar aconseguint aquests elements uh -huh. per a poder aconseguir les missions que tenim que eh, que ens donen els punts. Uh -huh. Aleshores, en el moment en què eh, un jugador té tots aquests, punt, tot aquest elements podrà aconseguir aquests punts. Després n'hi ha uns portals de la llum que n'hi ha que obrir, però és una aventura i un viatge al llarg de la Índia, no? A, al llarg de, de lo que és el desert de Rajasthan, en el Triangle Dorat. Bueno, està tot, eh, és molt narratiu, està tot molt exòtic, no? està tot molt, molt envoltant en aquesta en, eixa, en eixa experiència. I aleshores, doncs, pues, eh, quan obrim portals i de ens donen bonificadors, són, són xocs que són més complicats, no és com el del saquet dosos, eh? són més, més complexes. I després ne tenim per així unes cartes que són events, eh, passen coses en el teu viatge, pues, eh, hi haurà una tormenta d'arena i, i, i te lleven coses o, o pots agafar coses, te trobes en personatges que te donen a més elements, que te donen possibilitats i que fan que el, que el viatge i que l'aventura és eh, siga més dinàmica i que hi hagi interrelació entre, entre els jugadors. Són ah. coses que el que diem abans, no? Són, els xocs moderns ara és, són molt interactius, molt interactius. I com estava dirigit i està dirigit a, a aquest públic, que són els adolescents i els joves, doncs pues, varen pensar que sempre estan en el mòbil i en la música, ficar-li una app. Una app no per a jugar al xoc, sinó un metaxoc. Dins del ah. xoc, un metajoc, una app amb música, i aleshores, si vols jugar a l'app, aquestes cartes de vivència, de vivència de lo que és el viatge, eh, podes es po pots escoltar eh, 15 segons de música, en el que té també varios nivells i el jugador elegís sempre donen molta llibertat en els jocs, no? El Eixís, que ni bé vol jugar un secret o un més públic, si contestar una pregunta que te fa l'aplicació de lo que has escoltat en els 15 segons, o implicar-te tu més i, i contar algo teu personal, no? Aleshores, pues lo que diem és, és molt, molt... Tens moltes possibilitats, no? Sí. Eh, tens molta llibertat per a, per a decidir. Eh, estem ja a la recta final d'esta xerraeta. Bé, fantàstic que eh, té t'enganxa este món de, de jocs de, de taula, sobretot estem acostumats a anar, comprar-ho o que ens ho regalen, obrir ja el, el paquet, el joc, i començar a omplir la, la taula, no? I començar a disfrutar. Però, clar, sense oblidar el temps, el treball que hi ha darrere per a que siga realitat, jocs com com estos, Misakito de Huesos, Dry Bones, eh comentaven ja per a rematar, eh és important, no? Esteu associats, eh, sí, sí. teneu ahí un comboi de jocs de taula, sí. anem organitzant eh activitats allà on on vos, eh, criden, on vos obrin les portes. Sí, no? sí són com a quasi 300 creadors així en Espanya i estem tots involucrats en l'associació en diferents punts de, de, de tota Espanya i el que fem és acudir als events ara en la, el tema Covid, ha sigut més online, però nosaltres cada, cada cap de setmana estem en un lloc d'Espanya, no? eh, perquè hi ha molts events, fires, fires internacionals, semanata, fires internacionals, Raybons està ara mateix en Reit Unit, En, en el Reino Unido, allí sí. en, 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 en una en un. En un... uns premis que fan eh, educatius, no? I ha sigut seleccionat per pa, pa estar allí. I n'hi ha mo, molt, molt, moviment, molt de moviment fora d'Espanya. En Espanya comença, no? Aleshores, des de l'associació el que fem és ajudar-nos, ajudar-nos a treure els projectes endavant i anar a, a fer molt, molt de testeig. És dimarts anem a València a un baret allí a fer-nos la cervesa i a, i a jugar, ja compartir, ja destrossar-nos els protos, que diguem vosaltres. Destrossar-vos els protos. Anem a destrossar-nos els protos per tornar... O que significa els prototips. Els prototips, clar. Perquè, eh, per exemple, eh, un prototip del pròxim joc que estic preparant és aixina. Després seran cartes, com aquestes, però al principi és un, un poquet de fotocòpia d'ací d'allà i quatre dibuixos, no? Perquè per els destrossem. Els destrossem és que li peguem moltes, moltes partides a un projecte. Per anar, uh, per anar afilant. Anar tot, clar, clar, per anar ajustant-ho tot. I, bueno, pues, els meus companys estan també eh, aquí, eh, en València, i, bueno, pues, alguns ja han llicenciat els seus xocs i editorials de fora d'Espanya els han agarrat per a per a, per a editar-los en Alemanya, Holanda, eh, molta gent està guanyant premis, eh, en València Carles ha guanyat el premi d'un concurs i l'editorial va a, a fer-li el xoc, no? va a editar-li el xoc. No? Va a se no? el, el treball. Sí, a poc a poc, a poc a poc, perquè n'hi ha molta, molta feina per fer. No? Per nosaltres el que volíem és fer, fer difusió no? d'aquest treball ja a través sí. d'Eua. Eh, Bea Grifol, moltíssimes gràcies. Eh, és un plaer, no? I gràcies per acostar-nos a aquest món tan, tan, atractiu, tan fantàstic, eh, que ja sabem un poc. A l'hora d'obrir de, i despegar un joc, sí. ja som més conscients del que hi ha darrere i suposa que el valorarem encara encara més sense si deixar de disfrutar i si a més de la vessant educativa, claro, que Genial, genial. El que sí que tinc que contar vos és que molta gent, per a no llegir-se les regles, que en realitat és el que més costa de fer d'un xoc, eh? Sí. <laughs> algú del costa Tu te les has contat i no te ¿Sí? Pues, eh, ahí tenim que reconèixer també els divulgadors de tota la comunitat que estem convoyats, no? Que és, en tres minuts fan un vídeo de les regles ah. perquè no tingues que llegir-te-les, no? El que passa sí. és que les tenim que ficar en el, en el, en el xoc. I, I, jo sempre, eh, com en el meu sac de ossos, no? en mi saquito de huesos, pues, en, en els troquells normalment tot això se va a la basura. Eh, jo vaig pensar que podíem eh, fer xocs d'habilitat utilitzant les caixes i utilitzant la tapa de la caixa i utilitzant els, soplitos per a eh, que ara en estiu, que no tenim moltes ganes de pensar, poguer enxugar senzillament a passar els... Els, els diferents forats. Les... Sí, sí, els foraets i així enmig fiquem les losetes, les losetes del saquet i si cau eh, uh -huh. la teua fitxa damunt de la loseta... Well, pues este l'amportes i tens un punt. Bueno, són cosetes que fan que el choc eh pues també tinga aquesta vessant de reciclatge, de de tornar a repensar el choc i continuar creant, no? Creant en lo que normalmente pues veu que se'n que se a la basura, no? Pues moltíssimes gràcies Presta visita al magacín de Agrifol. Eh genera bona presta tasca i ja saps on stem però segons aneu avançant i aneu fent noves creacions, pues ens, ens, ho conteu. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies a tu, Dani. Posem nosaltres el punt i final. Ja hem vist, eh, tenim aquí aquest exemple de Dry Bones, eh, que és un dels jocs eh, que ens ha portat Bea Grifol, eh, per als més friquis, com diu com diu ella, i també tenim el de Misaquito de Huesos, que el tenim aquí per als més menús de, de casa. El món fantàstic de jocs de taula, volien acostar-lo a les seues cases. Gràcies. Espera su compañía y si tienen ganas de mes, ya saben otro barro, nos asienta el Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rondo de Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. RONDO Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.